Bon dia, nosaltres som l'alumnat de Seguir Robines. Aquest és el primer any que col·laborem amb l'APS. I volem saber moltes coses sobre la Serra de Tramuntana. També col·laborem amb el GAP 10 i 9, és a dir, 5è i 4. I ara deixarem que xerrin l'alumnat del GAP 9. Bon dia, jo soc Milona, som del GAP 9 de Seguir Robines de Vinsner. Aquest curs ens hem volgut apuntar per treballar els APS. Lo primer que volem conèixer és la nostra Serra de Tramuntana. Els alumnes de quart hem fet un servei lingüístic i cultural fent un glosat dedicat al nostre estimat patrimoni de la humanitat. Ara vos passam als alumnes de GAP 10. El nostre projecte d'APS estem cercant informació dels residus tòxics que contaminen la Serra de Tramuntana. Volem fer saber que quan no reciclam correctament i mesclam uns residus amb altres, feim molt de mal a la nostra serra i als éssers vius que formen part d'ella. Estimem la nostra Serra de Tramuntana i aprenem a ajudar-la.